Bé, aquesta serà una moció que sembla que s'aprovarà i és per això que, independentment de com se participi després, intentarem fer una defensa general, no tant només de la moció, sinó una mica també del seu esperit. Avui fa 80 anys i un dia que Guernica era bombardejada i l'Ajuntament de Tarragona farà història en aprovar una moció escrita pel col·lectiu Acaba la Placa, que proposa desfeixistitzar els carrers de la nostra ciutat amb l'assumpció d'una moció que ens situa ni al costat ni amb el feixisme, sinó al davant i contra. Avui podem dir que a Tarragona la unitat dels partits d'aquest consistori, una unitat que no hem qualificat d'històrica i antifeixista, farà fora dels nostres carrers alguns dels darrers vestigis del règim franquista. Sembla un gest menor treure de la via pública les plaques que assenyalen les cases del Patronato de la Vivienda, però no és així. Ningú no entendria que avui a Berlín al carrer hi continuessin havent creus gamades nazis, però durant molt de temps hem trobat normal que el símbol falangista guarneixi aquestes plaques repartides pels nostres carrers. Avui, totes i tots, diem prou. No volem dir per això que fins ara no s'hagués fet res, tot el contrari. Els diversos governs democràtics de Tarragona han deixat ben clar que al carrer no pot haver representacions del feixisme. I és per això que avui en dia queden pocs rastres dels 40 anys de dictadura franquista. Avui, però, fem un pas més. Enguany, fa 41 anys, de la mort al llit del dictador Francisco Franco, un dictador que deia que si era caudillo d'Espanya era perquè Déu l'havia triat. I tots sabem que si ho era perquè havia guanyat una guerra, que havia seguit un cop d'estat que ell mateix havia fet contra un govern legítim, que havia estat triat per la majoria de la gent, un govern que era republicà. Des de l'Ajuntament de Tarragona ens felicitem per haver aconseguit avui la unitat davant del feixisme, una unitat total, gairebé total, que no és el primer cop que aconseguim, perquè volem que aquesta intervenció serveixi també per recordar un tarragoní exemplar, nascut a l'Argentina, que ja va aconseguir unir els partits d'aquest Ajuntament pel mateix motiu. Parlo de Carlos Slepoi, advocat promotor de l'anomenada querella argentina i que va visitar la nostra ciutat per donar suport precisament a l'aprovació de la presa de posició d'aquest Ajuntament en defensa de les tarragonines i els tarragonins assassinats pel feixisme, en defensa, per tant, de la memòria històrica. Carlos Slepoi va morir el passat 17 d'abril i durant 40 anys va ser advocat de les víctimes de les dictadures argentina, xilena, guatemalenca, espanyola, dedicant-se a la defensa dels drets humans i a la justícia universal. Al març del 76, durant el govern d'Isabel Martínez de Perón a Argentina, va ser segrestat i torturat durant 20 mesos pel grup policial Alianza Anticomunista Argentina, la AAA. I al 77 va poder-se exiliar al estat espanyol. Ell se'n va sortir, però 5 companys seus pertanyents a una xarxa d'advocats defensors d'activistes sindicals i polítics continuen desapareguts, igual que molts altres ciutadans argentins. El 17 de gener del 82, un policia nacional amb estat d'embriaguesa a l'estat espanyol, fora de servei, va disparar contra l'advocat i li va causar lesions que el van portar a una cadira de rodes. El 88 va ser especialment reconegut en l'àmbit internacional per la seva acció legal contra el dictador Augusto Pinochet al costat del jutge Baltasar Garzón, i el 2010 va posar en marxa el procés d'obertura de l'anomenada querella argentina contra la dictadura franquista, clau per a la recuperació de la memòria històrica a l'estat espanyol, perquè incloïa reconeixement i reparació. Carlos va deixar clar a la presentació de la querella a Tarragona que l'únic motiu que l'impulsava era que els crims del feixisme no quedessin impunes. Reconeguda la seva tasca per nombroses organitzacions defensores de drets humans, ell mateix va ser president durant 10 anys de l'Associació Argentina per als Derechos Humanos. A Tarragona, i des de Tarragona volem recordar-lo i homenatjar-lo perquè va ser gràcies a la seva feina, entre altres, però sobretot gràcies a ell, que van poder tirar endavant la querella argentina en aquesta ciutat que continua endavant a dia d'avui, molt a prop de la seva finalització. Des de la Tarragona antifeixista i mentre en alguns indrets del món més proper els hereus del feixisme tornen a treure el nas esperonats per una crisi sistèmica que fa cada dia més complicada la vida de la majoria, un record per a Carlos Slepoi i la seva defensa fins al final dels drets humans. Acabem amb les plaques i acabem amb el feixisme.